Desenfunda, apunta i dispara. Tan simple com això, i amb uns resultats tan sorprenents com aquests. Són fotos fetes amb el telèfon mòbil. La senzillesa tècnica i les múltiples possibilitats creatives d'aquest aparell han generat una legió d'adeptes i un nou moviment artístic global conegut com iPhoneografia. La gràcia precisament del mitjà és el fet que ajunti amb un sol aparell, en aquest cas un telèfon, la capacitat de fer fotos, la capacitat de retocar-les, fins a la possibilitat de tenir una connexió a internet contínua per penjar-ho a qualsevol d'aquestes webs de ret social. Més que parlar d'iPhoneografia, podem parlar de fotografia feta en telèfons mòbils. Per què? Perquè la majoria de telèfons mòbils estan imitant l'estil de les aplicacions i de la connectivitat que tenia iPhone. Amb un estudi fotogràfic a Lleida des de fa més de 10 anys, en Jordi Pou ha viscut enganxat a una càmera. Ara, però, és un dels grans impulsors de la fotografia feta amb el mòbil. L'iPhone m'ha permès recuperar una manera de treballar de carrer, d'anar pels carrers, de poder fer fotos contínuament en qualsevol moment. Com tothom amb un telèfon contínuament, sembla que estiguis fent una altra cosa. L'original era aquesta, jo l'he reenquadrat una mica i després li he fet el retoc en blanc i negre. Però jo tinc aquí un control d'enfoc. Fixeu-vos, si jo tanco això i l'enquadro en la senyora, això és un efecte que està imitant el que jo aconseguiria amb una càmera reflex obrint diafragma. I ara l'envio. Diria, aquesta foto vull que la pengis al meu blog. Post. I automàticament l'envia i ja està, posted. Ja la tinc penjada. Immediatament, aquesta foto no només es va poder veure al seu fotolog, sinó també al Centre Artístic La Panera de Lleida. En Jordi Pou és el comissari d'aquesta mostra que recull el fenomen de la iconografia de la mà de 6 artistes internacionals que han presentat diàriament una foto. Es va decidir fer una cosa, jo crec que novedosa, que és que l'exposició fos directament a internet. Això ho havíem d'explicar i ensenyar d'alguna manera al Centre d'Art. La idea va ser replicar-ho a l'espai de la Panera perquè la gent vegués que allò està passant a internet, però que se li doni una visibilitat des del Centre d'Art. Tot i que l'exposició a la Panera va acabar ahir, la galeria virtual continua. Allà podreu consultar la varietat de gèneres i estètiques que aglutina aquest corrent fotogràfic d'origen amateur, però que comença a professionalitzar-se. El mallorquí, establert a Nova York, Sion Fullana, n'és un cas paradigmàtic. El Sion és un dels precursors del moviment de la fotografia, és dels primers, té milers de fotos penjades amb una qualitat extraordinària fetes en l'iPhone. Ell ha publicat en revistes i ha encarregat reportatges, acaba de fer un treball sobre la Fashion Week de Nova York, està fent moltes coses. Com va ocórrer amb la càmera Polaroid fa més de 50 anys, la febre de l'iPhoneografia també té els seus detractors que no confien en un mecanisme tan bàsic per realitzar fotos de qualitat. El fenomen Polaroid és un antecedent clar en la reivindicació de l'espontaneïtat i la immediatesa com a valor artístic. Popes de l'art com Andy Warhol, Richard Hamilton o Helmut Newton van acabar legitimant el corrent estètic de l'apunta i dispara. Després hi ha un moviment molt curiós que és la lomografia. La lomografia ve de les càmeres lomo russes, totalment automàtiques, generen certes aberracions, canvis de color. Es va crear una cosa que s'ha repetit després de la fotografia, que és el moviment. Hi va haver tota una sèrie de gent que treballava en lomos, que es va juntar i va començar a compartir, va començar a exposar junts, van començar a ensenyar aquest treball. El mateix passa avui amb la comunitat d'ifonògrafs del món que tenen internet com a centre neuràlgic. Proliferen les webs especialitzades, els concursos internacionals i s'organitzen exposicions a les grans capitals culturals com Nova York i Berlín. El mòbil és ja una nova eina de creació i una poderosa finestra oberta al món.